podem ser un factor al món de l'administració pública de recuperació econòmica del país o ho serem de fre d'aquesta recuperació? Podem ser un factor de manteniment dels pilars bàsics de l'estat del benestar o serem un factor que contribuirà a desmembrar aquests pilars bàsics de l'estat del benestar que tant han costat d'aconseguir? I en aquestes preguntes hi ha implícites les respostes, des d'aquest punt de vista de la responsabilitat. En un moment en què certament les condicions sobre la funció pública també són dures, en què els empleats públics estan sotmesos en aquesta pressió, en aquest moment de la nostra actitud en depèn, en bona mesura, la resposta d'aquestes preguntes claus. Podem ajudar a la recuperació econòmica del país? Podem ajudar al creixement? Podem ajudar a la creació de riquesa i de llocs de treball? Podem ajudar a donar confiança a la gent des del punt de vista que els pilars de l'estat del benestar es mantindran intactes? Quants sacrificis i renúncies hem de fer per assegurar que aquests objectius es segueixen mantenint ben vius? Aquestes són, crec jo, en aquest moment les preguntes clau. Avui tenim pocs diners, és veritat, però moltes més estructures que no pas tenia la gent de la Diputació de Barcelona o de la Mancomunitat l'any 12, l'any 13, l'any 14, l'any 15 i l'any 16. Ells no tenien diners ni estructures, però tenien dues coses molt importants. Tenien projecte i tenien voluntat. Sabien on volien anar i tenien el coratge per anar-hi. I gràcies a això van poder desenvolupar unes estructures d'estat que encara avui són vigents. Doncs bé, escolteu, avui, d'acord, sense diners, però amb més estructures que aleshores, si tenim projecte i voluntat, que vol dir també el coratge de prendre determinades decisions, inspirats en les millors trajectòries del país, aleshores també aquesta situació tan complicada en la que ens trobem, també aquesta situació té un horitzó més clar.